Hòstia, Pedrín! Tenim mar i mar a les dues bandes, tio. Estem al puto delta, saps? Molt bon dia. Bueno, nois, m'he baixat aquí un moment. Estem, com esteu veient, com a un garatge... Bueno, aquí hi ha fustes i coses, però estem a Ulldecona. Estic a casa del Marc, m'he baixat per buscar el banyador, perquè mireu... Vam arribar ahir a la matinada i estàvem fotent-nos aquí. No sé si es veurà amb un sonaco. Ara. Ens vam fotre un banyito a les 2 de la matinada. I res, doncs he volgut fer la presentació així ràpid, però bueno, que anem a passar 2 dies pel Montsià, i ara primer de tot, ara us presentaré en qui estem i tot això, però ens anem cap a la zona d'esports i la Sénia. Així que res més, fem la motxileta, us presento a la gent i cap a la ruta. Xavalada, ja estem al cotxe, amb el nostre conductor local, Marco Luings. I aquí tenim el Brua, com sempre, també. Què s'ha amagat el rata. Qui ets, el Nil? No foto, no. Bueno, ja estem aquí. Bueno, de fet, ja es veu el castell d'Ulldecona. Ja estem en direcció cap a la Sénia, un dels derbis d'aquí. Ja estem aquí. Ara anem a fer com unes... Aquí tenim la riera de la Sénia i anem a fer una rutilla aquestes d'aigües i ens banyarem i aquestes coses. Mira, aquest és el primer dels gorgs. Mira que hi ha molta penya aquí, Literalment aquesta riera que estem passejant pel voltant és la frontera entre la província de Tarragona i la de Castelló, mi província. Aquí al costat també hi ha un lloc molt èpico, que està a Sant Rafel del Riu, que és de la província de Castelló, i està enganxat a un altre poble d'aquí, en plan, un d'aquests poblets que forma part d'Ulldecona i de la Sénia. Bueno, doncs hem trobat gorg, aquest d'aquí, farem banyito i després anirem cap a la Font de Sant Pere, que és el lloc famós. Let's go! L'ha tirat! Ui! Buah, guapíssim, tio. Està de puta mare, ara tothom ja se'n van a dinar i ara estem sols, quasi. No, molt guapo, L'aigua està congelada, però bé, jo m'he acostumat ja, Bueno, nois, i ara que hem seguit una miqueta el riu, aquí teniu la Font de Sant Pere, que és això, que està a rebentar gent, Tot aquí teniu tot de tauletes, fent de pícnics i tot això. A mi no m'agrada molt això. Al meu poble també passa que a vegades, doncs, a l'agost s'omplen de tauletes. És que és molt cutre, això. I chavales, mireu ara, cartelito. Província de Castelló. Estem a la Comunitat Valenciana. Bueno, ja hem parat el cotxe aquí perquè estem al Pantà d'Ulldecona. Tu, Marc, que s'ha posat a ploure. Però, hòstia, són gotes gordes. És pedra o no? Hòstia, però d'un moment a l'altre s'ha posat a caure gota gorda. Clar, no estava plovent ni estava res, o sigui, es feia una mica de núvol, però... I se'ns ha posat a ploure. Mira, a veure si es veu les goteres com cauen. Hòstia, Pedrín! Coño! Oh, shit! Tu, perquè ha sigut un moment a l'altre! Salves, tu, Marc! Hòstia! Run! Oh, mama! Tu! Tornem a Tarragona. Tu, mireu que està passant per aquí enmig de la carretera, tu. Madre mía. I ara sí, primer nou municipi de la ruta. Benvinguts a la Sénia. Nois i noies, aigua de la Sénia. Falta potència aquí,
Buah, està calentíssima. No vull ni veure, està calentíssima, Que asquita. Aquí està bullint. Ho sento, nois, però no la puc provar, Passo de provar-la. I a més no feia molt bona pinta, O sigui, s'han salvat, perquè l'han fotut una nota de merda. Mira, des d'aquí sí que es veu molt millor. Tot aquell poblet que veieu allà, aquelles casetes, tot allò és de Castelló, és les cases del riu que formen part del municipi on estàvem abans, que era la Pobla de Benifassà, no? Que era el municipi on està el pantà d'Ulldecona. Però tot allò no és Catalunya. L'espar aquest d'aquí de la Sénia, jo crec que és l'espar més gran que està a la meva puta vida. Estem en un poblet supertranquil, però mireu, és gegant això, tio. Que loco. Bueno, nois, tornem al cotxe i després de moltes setmanes sense fer nous municipis, la Sénia, municipi número 334 de la col·lecció. Nois i noies, on estem, Marc? A la Galera. La Galera! Nois i noies, ara sí que provarem la font de la Galera. Jo no confiava molt, la veritat, però jo li posaré un 5,94. Justeta, i a més no està massa fresca. Per cert, algun dato així interessant dels pobles que estem veient, a la Sénia es veu que és un poble on es va molt a comprar mobles. De fet, hem passat amb el cotxe i està tot ple de botigues de matalassos, de llits, de cotxes també hi havia, o sigui, està però ple, vol dir moltíssimes botigues d'això, I aquí, a la Galera, que és on estem ara mateix, es veu que són famosos per la terrissa. I ara anem a l'últim poble nou que veurem avui, que és Godall. I ara, tercer poble, estem a Godall. Curioses les plaques aquí, que per no ficar-hi textura, el que han ficat és un JPG aquí, com de paper texture, i han fotut aquí les lletres, i endavant, tu. Ah, i això, i aquí a Godall es veu que és famós el carnaval, que fan com una festa que es tiren farina i coses. Bueno, m'ha explicat aquí el Marc, que això sí que ho coneixia. I res, ja està, ja hem visitat els dos pobles, que no ho he dit abans, veritat. La Galera, municipi número 335 de la col·lecció, i Godall, número 336. Let's go! Bueno, i ara pujeta amb la Golden Hour per anar per primer cop, aquí no sé que no havia pujat mai, al castell d'Ulldecona. Bueno, ara sí ja, cap a casa. Bueno, nois, dutxita ràpida, que ara ens anem a sopar al bar de la plaça. Així que ben limpitos, mengem i tornem cap a casa, que jugo el partit per la tercera plaça del Mundial. O sigui, el penúltim partit abans de la gran final, que serà demà. Molt bon dia. Segon dia pel Montsià, per les Terres de l'Ebre, i avui ens anem a la part, per mi, més èpica, la que em fa més il·lusió, que és el Delta. Ara estem aquí esmorzant i llavors ens anirem, en principi, perquè ja saps que les rutes doncs, varien una miqueta. Primer anirem a Alcanar i les cases d'Alcanar, que són al mateix municipi, però s'han de visitar les dues coses, i després cap al Delta i visitar Sant Jaume d'Enveja i Deltebre, a part doncs, d'estar a la platja i aquestes coses que hi ha per allà, clar. Així que nada, mengem alguna cosa i sortim de casa. Bueno, ja estem de rutilla. Ja hem arribat al primer poble, primera parada. Benvinguts a Alcanar. I com no, si estàvem a Alcanar, havíem de fer parada sí o sí a les cases d'Alcanar. Alcanar, municipi número 337 de la col·lecció.
Bueno, clarament, un dels millors paisatges de tot Catalunya. El Delta de l'Ebre. Bueno, nois, ja estem a un lloc impressionant, que fa moltíssim temps que vull venir, que no és municipi, o sigui, no ho comptarem, però sí que és un lloc molt especial, sobretot pel nom que té molta relació amb el nostre barri. Benvinguts al Poble Nou del Delta. Curiós això, que aquí a Poble Nou del Delta hi hagi casa de vila, és a dir, un ajuntament, quan no és un terme municipal, però això també passa a Valldoreix i llocs així, doncs que deuen ser entitats aquestes municipals descentralitzades, crec que es diuen, i tenen com el seu propi lloc, com si fos el seu ajuntament, però no és que sigui ajuntament d'aquí, sinó que a Amposta deu tenir un lloc perquè la gent d'aquí vinga a fer papers i coses. Platja del Trabucador. Here we go! Si veieu en un mapa on cony estem ara mateix, és que és surrealista, és un dels llocs més raros de tota Espanya, això, Mira, direu, aquí està la platja, no? Que veieu aquí, doncs, tots els nens banyant-se, que de fet, si veieu, quasi no cobreix absolutament res, però és que això no és el mar, en realitat. El mar el tenim allà, que no sé si es veurà, però tenim mar i mar a les dues bandes, tio. Estem al puto delta, saps? Estem a la part sud, vale? A l'altra banda del riu està el far del Fangar i ara estem a la platja del Trabucador, que és doncs, la part de baix, la part que pertany a Amposta. Així que bueno, aquí toca banyito, descansar una miqueta i després a la tornada ja, doncs, direcció a Barcelona, visitarem els dos últims municipis de la ruta. Look at that! Bueno, banyito i a desconnectar una miqueta. Banyito fet, és que és una... Mira, vaya locura, mira. Ens hem anat i se toma por culo i és que no cobreix. No cobreix. Estava més o menys d'aquí al valer aquell que hi ha allà, doncs, a mig camí. I ens podíem, en plan, posar a peu, bàsicament com estic ara mateix. Anem a dinar ensaladilla russa. Ensaladilla russa bullint. Deu fer un fàstic que flipes. Marco Luing. Bueno, el nostre xòfer s'ha anat a fer un recadito aquí a Sant Jaume, però bueno, anem a visitar el poble de Sant Jaume d'Enveja. Bueno, no em demaneu molt amb les aigües d'aquest viatge. Aquí he trobat font, però freda, doncs no està, Anem a provar, a veure. Hòstia, anem a Squirt. Esquitxa un huevazo, tu. No sé, quasi ni he provat, que sé, un 4, tio, que no es pot veure, tio. Això de fer aquestes fonts que no surti un xorro bé, tio, cagarem tot. Bueno, xavals, des d'aquí, des de l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja, calorazo històric, estem esperant a veure que vingui el Marc Lluís a buscar-nos, però bueno, Sant Jaume d'Enveja, municipi número 338 de la col·lecció. He de dir que no trobo llocs per fotre fotos, tio. En plan, no és que sigui un poble en plan que hi hagi molts llocs per veure des de dins. Estic intentant fer el que puc, perquè clar, és que són tot en plan... És molt de construcció nova. Llavors, doncs, casetes maques així, o l'església i tot això, doncs és poquet. Aquí, xòfer! I ara, cap a Deltebre. Let's go! Xavales, aquí a Deltebre no només visitarem el poble, sinó que tenim el mateix que hem trobat a Madrid. Al tanto. 254, 256. Baixa'm aquí, sisplau. No puc amb la meva vida. Bájame. Hòstia, Això sí que sí. Nois i noies, però no he mirat ni el nom del carrer, un moment. Avinguda de les Goles de l'Ebre, 256. Let's go! Nois i noies, Deltebre, municipi número 339 de la col·lecció. Let's go! He anat a saco, tio, per fer tots aquests vídeos, però bueno, hem d'anar a Barcelona a veure la final del Mundial. Bueno, ara ja estem aclimatadets un altre cop. He anat corrents, per fer aquest puto poble del Delta de l'Ebre, però bueno, ara anem ja cap a Barcelona. Anem a veure ja el partidet, a veure si arribem, que hi ha unes caravanes que flipes, ja ho teníem en compte. Però bueno, fins aquí, vídeo per 2 dies pel Montsià, sobretot i també pel Delta de l'Ebre, que Deltebre és Baix Ebre. I res més, aquí tenim el conductor, vols dir alguna cosa final? Fins la propera. El local, d'aquí. Bruga, alguna coseta? Dale, Leo. Bueno, nois, merci pels que heu arribat fins al final i ens veiem la setmana que ve. Adéu!